Benvinguts i benvingudes a la guia per a ambaixadors dels llibres electrònics del programa Herois Ràpid. Els llibres electrònics són una eina a disposició del professorat que implementarà el projecte per reforçar l'aprenentatge dels nens i les nenes de manera senzilla i divertida. Per accedir-hi, només cal iniciar sessió a la pàgina web i dirigir-vos a l'apartat Llibres electrònics que trobareu al desplegable de la part superior dreta de la vostra pantalla. Com podeu observar, hi ha un total de 5 llibres electrònics, un per a cada setmana del projecte. Recordeu, és molt important que, com a ambaixadors de Ràpid, hàgiu visitat l'Acadèmia d'Ambaixadors abans de traslladar el projecte a les aules per assegurar que es compleixen els objectius de la campanya. Dit això, comencem! 1. Com a ambaixador o ambaixadora, pots utilitzar aquest llibre electrònic com una presentació que guiï el desenvolupament del missatge i de les activitats. El llibre 1 comença preguntant als nens i nenes si coneixen algun heroi. Després, se'ls diu que els seus avis, els seus oncles o qualsevol altre adult també podrien ser considerats herois. Tenint això en compte, se'ls demanarà que es dibuixin al costat dels avis herois que han escollit. El professor o professora preguntarà als nens per què la persona designada és el seu heroi i escriuran el missatge a les targetes que s'enviaran als avis herois. Expliquem als nens que de vegades fins i tot els herois necessiten una mica d'ajuda i els preguntem si estan disposats a convertir-se en herois ràpid acceptant la important tasca d'ensenyar als seus avis herois tot allò que ells aprendran. A continuació, en Dani, el nostre protagonista, presentarà els seus avis herois jubilats als nens i els parlarà del número màgic i després els nens podran retallar les seves pròpies màscares d'herois ràpid. Finalment, se'ls presentarà la cançó dels herois ràpid i el ball que l'acompanya. 2. El llibre comença rememorant allò après sobre el nombre màgic. Un cop els nens hagin recordat el número, se'ls presentarà el nostre primer heroi de Ràpid, Robert el Riure. En aquest llibre trobareu activitats relacionades amb el poder d'imitar cares d'en Robert, que convidaran els nens i nenes a imitar ganyotes i retallar la seva pròpia màscara d'en Robert. També se'ls explicarà que quan el malvat coàgul ataca, fins i tot herois com en Robert poden perdre el superpoder. Després d'això, se'ls convidarà a imitar-lo intentant somriure amb un sol costat de la cara. Amb les targetes d'activitats podreu identificar la cara de qui ha tingut un ictus i després simular trucar a l'ambulància. Al final de la lliçó recordaran l'après i acabaran cantant la cançó dels herois ràpid. 3. El tercer llibre presenta a l'heroi Arnau aixecar els braços. La lliçó comença, com de costum, amb un resum de què s'ha après sobre el número màgic, seguida de la presentació de l'Arnau i el seu superpoder, una increïble força als braços. Després d'això, aprendran que quan el malvat coàgul ataca, fins i tot un heroi com l'Arnau podria perdre la força mentre retallen una figura amb un braç sense força, igual que l'Arnau després de l'ictus. Per sentir com seria no tenir control sobre els seus propis braços, els nens jugaran a un joc molt divertit anomenat Dóna'm un cop de mà. La lliçó finalitzarà amb una altra sessió de trucades telefòniques simulades en què un farà el paper del qui truca, mentre que l'altre farà el del teleoperador del servei d'emergències. 4. Aquest llibre està dedicat a la nostra heroïna Paquita la Parla i la seva poderosa veu. A continuació, veuran una funció de marionetes en què participaran la Paquita i en Dani i retallaran les seves pròpies titelles de dit. Amb una animació, aprendran que, si el malvat coàgul provoca un ictus, fins i tot una superheroïna com la Paquita podria tenir problemes per parlar. Després, se'ls convidarà a jugar a alguns jocs imitant els símptomes de la Paquita. Per acabar la lliçó, l'ambaixador llegirà un poema infantil, els nens tornaran a practicar les trucades telefòniques i acabaran amb la cançó dels herois ràpid. 5. El cinquè llibre electrònic conclourà la missió de Ràpid amb activitats i premis per als nens. A més, en Dani reapareix en el paper d'heroi que es mou a la velocitat de la llum i que utilitza el seu superpoder per jugar amb l'avi Robert. Com que tots els herois ràpid necessiten un telèfon, els nens retallaran el seu propi telèfon per memoritzar el número màgic. En acabar, recordaran els símptomes per identificar un possible ictus. Així mateix, els nens podran presumir dels seus coneixements responent les 4 preguntes al darrere de les targetes que enviaran per correu als avis herois. Com a activitat final, faran servir per última vegada els seus telèfons nous per simular la trucada al 112 abans de finalitzar la campanya cantant la cançó dels herois ràpid una vegada més. Així mateix, podeu gravar-vos ballant la coreografia.
Fins aquí ha arribat la guia dels llibres electrònics de Ràpid d'Ambaixadors. Esperem que us hagi servit per aclarir alguns dels vostres dubtes. També tingueu en compte que els llibres electrònics s'han de complementar amb el quadern d'activitats que rep cada alumne i que heu de convidar les famílies a participar en el projecte registrant els nens i nenes des de casa per descobrir molts més jocs i propostes. Abans d'acomiadar-nos, no oblideu seguir-nos a totes les nostres xarxes socials i etiquetar-nos a totes les fotos i vídeos que feu durant el projecte. Fins aviat, formadors de superherois!